Crec que ja estava de base amb la meva proposta. Vull dir, jo com a veí del Raval, d'haver viscut al Raval, d'haver tingut el restaurant dels meus pares al Raval, doncs crec que el conec bé i d'alguna manera està intrínseca amb el projecte i sí que també neix amb unes ganes també de dignificar una mica el barri, no? Una mica sense caure en la santificació del barri, perquè és un barri on hi ha realitats molt complexes, on hi ha drogadicció, on hi ha prostitució, on hi ha molta gent sense llar, i no ens podem amagar d'això, però també és un barri molt combatiu, que es combat des del carrer, on hi ha molt teixit associatiu, on hi ha moltes ONGs, i tot això era una mica la idea també d'establir un altre relat sobre els espais, no? Sabem que el Raval té un estigma molt fort, des de la mateixa creació del Raval, quan va néixer, que va ser com el barri de conreus de la ciutat de Barcelona, on hi havia els conreus, on hi havia els hospitals i els llocs de les cases de beneficència, amb la qual estaven los apestados i el conreo donde nosotros sacamos cosas, no? Llavors el Raval segueix sent un barri que dona a la ciutat, però que rep poc.